de apoyaros en los Doncs des de la Conselleria d'Economia Sostenible, a través de l'IBACE i de la Direcció General d'Internacionalització, ajudem al sector tèxtil des de diferents àmbits, principalment recolzant tot el seu pla d'internacionalització, que va des d'accions com aquestes, les fires internacionals, on subvencionem una part de la despesa del lloguer de l'espai, però també accions que són complementàries a aquestes, com són tota la publicitat online i offline que ells fan, la contractació per a personal al seu departament d'exportació i un ampli rang d'accions que ells poden demanar dins d'aquest pla d'accions. Encara que ells és el pla general de subvencions més directe, enguany, igual que ja vam fer l'any passat, el que hem volgut fer és reforçar la imatge del tèxtil a nivell internacional, posicionant aquesta marca del tèxtil valencià a nivell mundial, fent una publicitat directa en tots els estants de l'exterior dels passadissos d'aquesta fira així en Frankfurt. La veritat que enguany està tenint molt bona atenció i el propi director de la Fira de Frankfurt ens ha dit que enguany aquesta imatge és molt potent i que està sent molt atractiva. Així que esperem que això es revertisca finalment en guanyar posicionament a nivell internacional i ajudar a les empreses valencianes a que siguin reconegudes fora. Estem en la catedral de les fires del tèxtil, Heim Tèxtil, en Frankfurt, per a fer costat al sector tèxtil del nostre territori. Hem de dir que de 114 empreses que estan presents en la fira, el 70% són empreses valencianes. Empreses que jo tinc que dir que en aquests moments estan funcionant molt bé, estan posicionant-se molt bé en el mercat, marca, disseny, internacionalitzades totes les empreses i firmes que estan avui així en la fira i per tant devem de seguir i hem de seguir en aquesta línia en la col·laboració màxima per part de la Generalitat, per part de la Conselleria d'Economia Sostenible i des de l'IBACE a tots els sectors, però bàsicament el sector al que avui fem costat, que és el sector està anant molt bé a tots i cadascun dels que hem pogut visitar en el dia d'avui en la fira i a seguir treballant. Hem de seguir treballant per aquest sector i potenciant tots els nostres sectors productius perquè en definitiva la indústria és la que ens ha de donar estabilitat, la que ens ha de donar més ocupació. El tema de la devolució de l'IVA. A mi em deuen encara l'IVA de juliol. Depende del movimiento y la presión. Lo més important a la faena. Ja que... Va bien la cosa, ¿no? Bien, ahí treballarem. Bueno, sobre todo